El meu pare me n'havia construït un de teatret de paper i ens havien fet un tip de jugar-hi. Molinera com va el molí, Va molent sempre, molinera com va el molí. Els nens s'ho han passat perfecte i l'espectacle ens ha encantat. Molt ben dissenyat i molt actiu i molt divertit. Molt bé. Doncs que estava molt adequat pels nens petits perquè és molt concís i les coses que més cridaven l'atenció de les cançons eren les que sortien amb imatges. Molt bé, a més distribuït amb dibuixos, titelles, ombres, molt bé, molt bé. M'ha agradat molt i amb ella sobretot no he parat de ballar tota l'estona. M'ha agradat tot, els dibuixos, la música, tot. Ens ha agradat moltíssim perquè són les cançons de sempre però amb aire fresc i els nens han disfrutat molt. El dibuix, anar apareixent a veure què sortirà, perfecte, tot genial. I l'última cançó ens haguéssim aixecat ja, a ballar, sí, tot genial. Vaig conèixer una cabreta que cantava l'irolana, nani, que cantava l'irolana, nina. Va anar llop a casa seva, va anar llop a casa seva, per provar si pot entrar, nani, per provar si pot entrar, nani. Obre'm, tu cabreta, obre'm, tu cabreta, perquè jo et vull fer cantar, nani, perquè jo et vull fer cantar, nani. La cabreta que està sola, la cabreta que està sola. Personalment m'ha agradat molt, penso que és un espectacle molt innovador i que recupera aquests teatrets que feia molts anys que no vèiem i que és molt interessant. D'entrada, quan vam veure l'espectacle, la gran dubte era aquest, és a dir, si el teatret donaria per un espectacle sencer. La veritat és que heu fet un espectacle molt ben lligat, la música i la història com a fil conductor, combinat amb el teatret, amb les ombres, amb el dibuix. Penso que li heu tret molt bons recursos per fer un espectacle de 50 minuts molt ben lligat, que avui teníem aquí nens molt petits i que han aguantat molt bé tot l'espectacle, que se'ls veia animats, que se'ls veia ballant, que se'ls veia aplaudint i per tant penso que la reacció d'aquests nens tan petits, que no sé si tenien 3 o 4 anys o 5 anys avui, penso que demostra això, que està molt ben fet i penso que serà un èxit a tot arreu on el feu, segur. I jo et dic que no és poc